Tret de sortida a les polèmiques i qüestionades obres de l'alta velocitat a Barcelona. Avui començaran de fet aquesta tarda les feines prèvies per unir l'estació de Sants amb la futura estació de la Sagrera, on es calcula que l'AVE arribi d'aquí a 4 anys, al 2012. Per tant, avui comença un llarg període d'obres que ja es tradueix en alguns canvis en la circulació. Els expliquem. Queda tallat el carrer Mallorca entre l'Avinguda Meridiana i el carrer Espronceda, també aquest petit tram del carrer del Clot i tota la circulació que transitava, que passava pel carrer Mallorca, ara es fa passar pel carrer Múrcia, que més canvia el seu sentit habitual. Aquestes són les modificacions sobre el plànol, però sortim cap allà on hi tenim desplaçat Lluís Miquel Garcia. Lluís Miquel, heu pogut parlar amb els veïns o l'ambient està tranquil, tenint en compte que estem en ple mes d'agost? De moment l'ambient està bastant tranquil. On hi havia més moviment era aquí al carrer Múrcia, que com apuntàveu era el que canviarà de sentit per absorbir el trànsit del carrer Mallorca. De fet, els operaris han estat treballant des de primera hora del matí en el canvi de tota la senyalització. També hi ha nombrosos efectius de la Guàrdia Urbana per informar als conductors de tots aquests canvis que es produiran a partir de les 5 de la tarda, que és quan s'inicien oficialment totes aquestes obres. Unes obres que els veïns acullen amb resignació, en general, alguns clarament amoïnats pels problemes de mobilitat o d'aparcament que els pugui suposar. Els que estan molt preocupats són els botiguers de la zona pel possible impacte negatiu que tot plegat pugui tenir en el seu negoci. Sense oblidar, esclar, els veïns que suposen encara frontalment el pas del túnel de l'AVE pel centre de la ciutat i que continuen manifestant el seu desacord amb les pancartes que pengen a les façanes. Cares de desconcert entre molts veïns que aquest matí no reconeixien el carrer Múrcia. Fins ahir era una via secundària, d'ús sobretot veïnal. Avui és un carrer ocupat per operaris i a punt d'estrenar nou sentit de circulació, nous semàfors i nou paviment reforçat per absorbir 7 línies d'autobús i tot el trànsit del tram del carrer Mallorca que quedarà tallat. La prova definitiva que les obres de l'AVE ja són aquí i que caldrà carregar-se de paciència. Això és el que hi ha. No queda més remei que... Ens haurem d'aguantar un parell d'anys. Sí. Han dit que ve per aquí, doncs va per aquí. Els pàrquings serà potser un problema perquè han tret molts aparcaments, amb la qual la gent que tingui el cotxe al carrer tindrà problemes. Els que temen sortir més malparats, però, són els botiguers, tant dels carrers que guanyaran trànsit. Pues que abans estàvem molt tranquils, la veritat. Hi havia el carrer, arribaves aquí, podies aparcar, podies tot. Ara, amb tant trànsit, la gent ja no sabem si passejarà. Com sobretot dels que quedaran tallats, que estudien demanar compensacions. Pues sí que me preocupa, claro. Ya están avisando el corte. Entonces mucha gente o se desvía o ya simplemente ni toca ni vienen. Porque ven todo cerrado y todo cortado, ya no pueden ni aparcar. Aquests són dels últims vehicles que haurà vist passar el tram afectat del carrer Mallorca. Durant 9 mesos només hi podran accedir els cotxes dels pàrquings particulars. Aquestes obres prèvies consisteixen bàsicament en el canvi de recorregut de canonades i canalitzacions d'aigua, de llum, de gas, i està previst que durin més o menys un any. També es farà la primera part del túnel. Al setembre del 2009 està previst que entri en funcionament la tuneladora i tot plegat, si es compleix el calendari, el conjunt d'aquesta infraestructura podria estar acabat al llarg de l'any 2012. Gràcies.